Cara a la Nació és un programa setmanal d'actualitat i afers públics que s'emet els dissabtes a les 12 a Ràdio Santpedor i les emissores estatarides d'Ona Bages. El programa es va crear amb l'objectiu de portar l'actualitat nacional amb les veus de la comarca, analitzant temes clau de política, economia, cultura i societat. Però tenim l'obligació i la sort de tractar assumptes de proximitat. La propera entrevista és a Adrià Mazcunyan i Claret. Va ser alcaldessa de Sant Fruitós de Bages i ara és consellera comarcal de l'àrea de Serveis Socials Bàsics de les Dones i Polítiques d'Igualtat al Consell Comarcal del Bages. Un ens comarcal que compta amb serveis tan importants com són, per exemple, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, que promou la igualtat entre dones i homes, portant a terme accions que garanteixin l'efectivitat dels drets de les dones. Bon dia i gràcies per unir-se, Cara a la Nació. Hola, bon dia. M'he aturat a l'hora d'explicar què és el SIAD perquè estic segur que vostè ho podrà fer millor que jo. Com funciona aquest servei d'informació i atenció a les dones i quins serveis concrets ofereix? Sí, el SIAD, servei, com deies, el Servei d'Atenció i Informació a les Dones, és un servei que està composat per una administrativa. En aquests moments hi ha per 2 psicòlogues i també una jurista, que el que fan és donar atenció a diferents necessitats que puguin presentar dones de la comarca, ja sigui un assessorament legal, ja sigui això, el suport psicològic, un acompanyament en algun procés complicat o un ajudar a les dones a empoderar-se i a tirar endavant i a tenir força per fer tot el que ens toca fer amb el nostre dia a dia. Antigament també des del SIAD s'entomaven casos de violències masclistes. En aquests moments a la Catalunya Central tenim un servei més específic respecte a les violències masclistes i que és de competència de la Generalitat, que també treballem en contacte constant perquè, evidentment, a vegades acudeixen dones al SIAD que després s'ha de valorar si es fa una derivació o no a l'altre servei especialitzat, però bueno, és el poder acompanyar moltes de les necessitats que puguin tenir les dones de la comarca del Bages. Hi ha alguna franja d'edat o perfil de dona que acudeixi més al servei? No, acudeixen dones de totes les edats. El que sí que és important és que s'atenen sobretot dones majors d'edat, no? Sí. Les menors d'edat necessiten d'un acompanyament o d'una autorització. Per tant, és principalment adreçat a dones majors d'edat. Vostè ha detectat un augment de casos de violència masclista o desigualtats de gènere en els darrers anys? Clar, respecte als casos de violència és el que et comentava, que els últims anys han anat derivats directament al CIE, la majoria, i per tant el Consell Comarcal el que es fa és detectar-ne en tot cas, però no atén la gran majoria dels casos de violències masclistes. Respecte a les desigualtats, sabem que n'hi ha moltíssimes. Sabem que des de molts estaments treballem per eliminar aquestes desigualtats, però que encara malauradament no, per això hem de seguir commemorant el dia 8 de març, no? Perquè segueixen havent-hi moltes desigualtats, ja sigui a nivell de sous, de càrregues de feina, de possibilitat d'accés a càrrecs superiors a la feina descendint, no? Laboralment, per exemple, o de la càrrega familiar o de la cura que podem tenir. Ara connectarem amb els serveis informatius de les emissores estatarides Ona Bages, o algunes també ho explicarem des de Ràdio Santpedor, que són les activitats que s'estan organitzant a les poblacions per al 8 de març. Hem vist que el Consell Comarcal del Bages col·labora en quasi bé, puc dir, quasi totes. Llavors m'agradaria saber com es treballa amb els ajuntaments i altres entitats per impulsar polítiques d'igualtat. Sí, des de ja fa molts anys, respecte al que fa les campanyes, ja fa molts anys que el Consell Comarcal el que fa és que prepara la base de la campanya i que la treballem amb els fòrums que fem de regidories d'igualtat. Com a mínim 2 cops l'any ens trobem amb regidors i regidores d'igualtat i treballem cap a quin cantó, cap a quin missatge, quina temàtica volem que treballar tant la campanya del 8 de març com la del 25 de novembre. I a partir d'aquesta premissa de l'acord de tots els ajuntaments, de tots els responsables d'igualtat dels diferents ajuntaments, treballem en una campanya. Per tant, és molt xulo i és una feina molt bonica per mi. Trobo que és la sensació d'unitat que tenim a la comarca, no? Que tots els diferents ajuntaments de la comarca entomen la campanya proposada o el cartell, la temàtica conjunta amb el Consell Comarcal. Per tant, una feina conjunta. I que des del Consell Comarcal, en funció de les campanyes dels diferents anys, doncs elaborem material per poder cedir, per poder donar als diferents ajuntaments perquè treballin aquests temes conjuntament. Vull dir que és molt bonic aquesta sensació d'unitat que tenim
en aquest tema de les campanyes. I, a més, oferim diferents recursos als pobles de la comarca. O sigui, el Consell Comarcal és prestador de serveis. En l'àrea d'igualtat és prestador de serveis als ajuntaments. A part del CIAT, preparem tallers, xerrades que posem a disposició dels ajuntaments perquè, si volen, els puguin oferir a la ciutadania de cadascun dels pobles. Hi ha cap repte concret o hi ha reptes que tingui el Consell Comarcal del Bages en matèria d'igualtat de gènere? Sí, acabem de tancar o estem tancant la campanya de la pressió estètica. L'estem tancant, que tenim alguna xerrada encara pendent respecte a la pressió estètica. Tenim també una campanya que comencem a encetar respecte a la responsabilitat dels homes a dintre de les llars, de la corresponsabilitat. Per tant, és una campanya nova que engeguem i que volem treballar-hi molt perquè pensem que és molt important també des d'Igualtat posar el focus en els homes, perquè si només treballem amb les dones deixem el 50% de la població fora. Per tant, tenim aquesta campanya de corresponsabilitat i, a més, treballant amb el tema dins del marc del protocol de prevenció de les violències masclistes en els entorns d'oci nocturn. Aquí seguim treballant amb les marxes exploratòries, amb els punts liles diürns que els vam començar a finals de l'any passat per visibilitzar els punts liles fora de l'espai de l'oci nocturn, sinó en l'espai de l'oci o del lleure diürn també. Vull dir que anem treballant, no deixem de fer molta feina. Molt bé. Sobre el 8 de març a la comarca del Bages, com valora l'evolució de la participació en el 8 de març a la comarca en els darrers anys? Hem parlat a l'editorial de l'inici d'aquest programa especial que abans de la pandèmia hi havia potser més afluència als carrers, sobretot. Ara, després de la pandèmia, doncs no. També jo he dit, no?, que penso, en la meva opinió, que és per motius socioeconòmics. Ara potser fer una vaga amb les condicions en les que viuen moltes persones, concretament dones, és complicat potser fer vagues o potser sortir als carrers. Sí, realment, amb el 8 de març i amb tot, diria, no? Hi ha un abans i un després amb la pandèmia. En quant a la participació ciutadana, hi ha dificultats de mobilització, les manifestacions massives que hi havien hagut no hi són, o costen molt més de que hi siguin, és veritat. La societat en general s'ha desmobilitzat molt, però els pobles, o sigui, si traiem la manifestació que hi pugui haver a Barcelona, que segurament és amb el que ens costarà a nivell de comarca, ens costarà més mobilitzar-se, sí que a nivell de cadascun dels pobles la gent participa. D'una manera o altra la gent participa perquè ens hem anat acostumant, i per mi això és una gran sort també, que el 8 de març no és només un sol dia. La reivindicació del 8 de març no és una reivindicació de 24 hores, sinó de tot l'any. Per tant, anant fent accions per les reivindicacions feministes en el dia a dia o al llarg de l'any, no concentrades totes en un sol dia, fa que també arribem a més gent de la que arribaríem si només ho centréssim tot només en un dia com avui. Tot i això, hi ha el que és la consciència i les mobilitzacions, sortir al carrer. Jo parlava amb una amiga meva fa uns anys ja i li deia com és, no? Tu ets feminista? I em diu, sí ho soc. I dic, surts al carrer? I em diu, no. Llavors aquí em vaig donar compte jo que una cosa és la consciència i l'altra sortir al carrer. Sí, clar, però això en tots els àmbits. En tots els àmbits, totalment cert. Perquè hi ha gent que pensa que potser sortir al carrer no serveix per res, però dic que la seva consciència és totalment feminista. Creu que hi ha més consciència feminista entre la població jove? Els instituts i les escoles del Bages estan treballant la igualtat de gènere amb els estudiants i sobretot ho dic perquè l'auge de l'extrema dreta és molt important. Sí, és un tema que preocupa molt als instituts, a les cases, als pobles. Ens preocupa moltíssim, no?, aquest auge de l'extrema dreta. Aquestes enquestes del CEO que diuen que més del 50% dels nois entre 16 i 24 anys pensen que s'ha fet masses avenços amb el feminisme. Dius, no pot ser que els joves estiguin en aquesta posició. La societat està venent una falsa imatge d'igualtat, que no és certa, de que ja s'ha aconseguit tot, que això fa desmobilitzar o fa pensar que no cal apretar més l'accelerador, quan en realitat, evidentment, de desigualtats en tenim moltes i ens cal seguir-hi treballant. I la situació dels joves i les joves és preocupant. En aquest sentit,
Però clar, si ens n'anem a mirar el melic de cadascú, és allò de dir, no, a casa meva això no passa, no? I si fos així, perdó, diríem, no és cert, però és que és cert, és que l'extrema dreta està pujant i l'extrema dreta el que pregona no és precisament la igualtat que estem treballant o que volem nosaltres, no? I per tant, fa una mica de por, fa una mica de basarda, no?, aquesta situació. Creu que les empreses i institucions locals tenen un paper clau en la lluita per la igualtat? Creu que s'estan implicant prou? Sempre caldria implicar-nos a més, sempre. Fins que no ho aconseguim ens hem d'implicar al màxim tots i totes, no? L'administració, les empreses, hi ha empreses que van incorporant els plans d'igualtat, que van treballant també respecte a això, o que ajuden, faciliten la conciliació a les treballadores, per tant, que ja van fent coses, que es va avançant. Ens agradaria avançar molt més i mentre hi hagi una situació de desigualtat voldrà dir que hem de seguir treballant. Quina seria la seva crida final perquè les dones i homes del Bages s'impliquin activament en la lluita feminista més enllà del 8 de març? Doncs això, que ens cal seguir pedalant moltíssim, que amb aquesta lluita, que no m'agrada dir la paraula lluita, però sí que ho és, amb aquesta lluita, amb aquesta tossuderia, amb aquest pensar que ens mereixem tots i totes la igualtat en tots els sentits de la paraula, perquè el feminisme no és que les dones haguem d'anar per sobre dels homes, sinó al contrari, és caminem tots junts i alhora, no? Doncs que això s'ha de fer cada dia, que cada dia hi podem posar un granet de sorra, ja sigui a dintre casa, a l'escala, al carrer, amb una veïna, amb un veí que ens podem trobar en una botiga, o a la feina o a l'escola. Vull dir que de moments en tenim molts, tots i totes, per poder seguir treballant per la igualtat, no? I pel feminisme, i per tant, doncs això, demanar a tothom que s'impliqui al màxim. Adrià Mazcunian i Claret, consellera comarcal de l'àrea de serveis socials bàsics, de les dones i polítiques d'igualtat al Consell Comarcal del Bages, gràcies i bon dia. I a vosaltres, moltes gràcies.